naix perquè jo estic en la Comissió d'Agricultura, és un dels espais on més intensament estem treballant així al Parlament Europeu i farà aproximadament un any, des de Compromís, tinguem una reunió amb diversos actors socials de la comarca del Camp d'Elx i ens van dir que hi havia algunes iniciatives molt interessants de recuperació de territoris agrícoles que havien sigut abandonats a causa sobretot de la bombolla immobiliària i a causa de les dificultats per tindre infraestructures que pogueren continuar l'aprofitament agrícola d'aquestes terres. La idea, l'experiència ens va encendre com una llumeneta en el cap i diguem, la veritat és que seria interessant poder tractar el tema de l'agricultura com a gestió del territori, no únicament com a producció, sinó com a gestió del territori. I a partir d'ahir començarem a pegar-li voltes i un any i un poquet després hem aconseguit fer possible aquesta jornada. Bé, considero que és una jornada molt important perquè hi ha ocasió de dir-li a persones de la comissió el que pensem de la nostra agricultura, la necessitat que n'hi ha d'utilitzar els fons europeus ben utilitzats, el com se manté un mercat en què l'agricultor tingui una compensació justa, una agricultura el més ecològica, ecologista i d'alguna forma respectuosa en el medi natural, perquè estem parlant de la sostenibilitat i des de luego del manteniment d'aquest espai verd en què l'agricultor viu. Crec que així s'ha donat un missatge de que volem una natura el més neta possible, el més positiva possible i des de luego poder viure en aquest mercat dignament siguent els protagonistes els agricultors. Crec que s'ha donat l'ocasió de poder dir aquestes coses i d'alguna manera el que estem marcant és que la futura reforma de la PAC té que contemplar a les persones perquè són essencials per al manteniment del medi ambient. La Comissió d'Agricultura, en la que jo soc membre titular, és una de les que més treball fa així en el Parlament Europeu. I, naturalment, és importantíssima en tantes coses perquè el 40% del pressupost de la Unió Europea se dedica a agricultura. Durant la campanya electoral nosaltres vam dir que si aconseguíem entrar en el Parlament Europeu estaríem a la Comissió d'Agricultura perquè els agricultors valencians han patit molt i entenem, i ells ho saben i a més ens ho comuniquen, que la política agrària comuna no els ha beneficiat en absolut. Per tant, des del primer moment hem estat ahí. Què hem treballat? Hem treballat en moltes ocasions a causa de crisis que s'han creat, com per exemple la crisi provocada per el vet rus. Hem estat treballant, hem estat demanant ajudes especials per a productes agrícoles valencians que estan vetats per Rússia i que quedaven fora de les ajudes. Fa poc estiguérem visitant el comissari europeu al seu gabinet i el portàrem simbòlicament una caixa de caquis per reivindicar que el caqui també entrarà entre les ajudes. Hem estat treballant en la normativa europea d'agricultura ecològica, que ha sigut un informe que ha realitzat el nostre grup, els Verds, Aliança Lliure Europea, i hem participat activament. Hem mantingut reunions constants amb diversos interlocutors del sector, les cooperatives, Associació Valenciana d'Agricultors, Unió de Llauradors i Ramaders, que estan sempre en connexió amb nosaltres. Hem presentat moltíssimes esmenes, per exemple, a l'informe de l'eurodiputat portuguès Melo sobre la situació del sector de la fruita i la verdura després de les aplicacions de la PAC en Europa. Ha sigut un informe molt important perquè ha posat en evidència els problemes que ja sabíem, la competència deslleial dels tercers països, la pressió de la cadena de distribució alimentària que ataca als productors i els ofereix uns preus miserables, etc. Jo estic treballant ara molt intensament en el trílog que se diu, en la negociació final entre Comissió Europea, Parlament Europeu i Consell Europeu sobre el reglament de prevenció d'entrada de plagues vegetals, el reglament de sanitat vegetal, que és fonamental perquè en aquests moments els papers que n'hi ha damunt de la taula deixen molt a desitjar per al nostre sector, perquè la prevenció d'aquesta entrada, el control de l'entrada de plagues és molt laxe i a través de països del nord que són importadors poden entrar plagues que després afecten els països del sud. Per tant, estem ahí treballant, fent lobby amb altres partits i amb altres grups per aconseguir un reglament que siga bo per al nostre sector. Això són alguns dels punts més destacats en els que hem estat treballant, i sobretot preocupats per els problemes estructurals del sector de l'agricultura i perquè la política europea no vagi a contra nosaltres. Bueno, la idea és que n'hi ha marge de maniobra des de les administracions locals i sobretot autonòmiques i des del Ministeri també, clar. Aleshores, ara que hem tingut el canvi de govern, jo el que espero és que tant des de les conselleries com implicades, perquè no és només agricultura i medi ambient, també està comerç, també està sanitat, també està educació. Al final l'agricultura, la ramaderia tenen que ser qüestions transversals que ocupen l'alimentació, en definitiva ocupa molts àmbits de decisió i per tant des d'aquestes administracions es poden executar polítiques que afavorisquen la producció local, el producte de proximitat,
i una indústria agroalimentària que també ha de ser forta, però que ha d'estar al servei sobretot del productor primari, del productor local. Cuando la tierra, un agricultor no puede ganarse la vida de forma digna con su trabajo, abandona la tierra, está abandonando también la gestión del territorio y por tanto tenemos territorio no gestionado. Eso, sobre todo en el sur de Europa, significa plagas e incendios, así de claro, y significa pérdida también no solo de la producción, sino del paisaje, del valor antrópico, del valor cultural, del valor de todo aquello que viene implicado con la agricultura. Com a llaurador i dins de la vessant de jove llaurador, que diguem que la Unió Europea, doncs, bueno, com a menor de 40 anys, tenim un problema greu, extremadament greu, en l'accés a les terres. Tenim un problema molt greu en la formació. No tenim formació dins del camp. Hi ha molta gent que està emprenent projectes però que necessita una formació dins del sector agrari. Tenim molts de problemes a l'hora de poder desenvolupar projectes mediambientals que sumen en positiu, com si poden ser projectes ecològics, perquè jo, per exemple, en la Plana Baixa, en Vila-real, tenim sistemes de reg per degoteig i ahir ens trobem el problema que ja venen en els fitosanitaris directament des del pou, i això és un problema molt greu. Tenim molts de problemes a l'hora de poder desenvolupar un projecte empresarial dins de la vessant dels joves per totes les mancances i traves i problemes que ens trobem a l'administració pública. Tenim molts de problemes a l'hora de poder accedir als crèdits, perquè a dia d'avui molt poca gent creu encara en la política, o sigui, en fer polítiques d'agricultura, encara creu molt poc en el nostre futur com a llauradors professionals. Les jornades que ha organitzat Primavera Europea, la veritat és que són adients pel moment en què estem per a fer un anàlisi de com el sector agrari és un sector que, a banda de produir aliments, gestiona el territori. Per tant, hi ha que implementar les polítiques europees cap a aquesta línia per una part, fer rendible l'activitat agrària i la segona part és que l'activitat agrària contribuïsca al manteniment de les zones rurals d'una manera més atractiva del que és ara. Realment me'n vaig satisfet perquè tots coincidim en que cal canviar les polítiques agràries cap a les necessitats de les persones. Les polítiques agràries no han de ser una finalitat en si mateixa i cal revisar tant el que són les ajudes del primer pilar de la PAC, les ajudes de la PAC que van directament al llaurador, que han de ser per als professionals, per als autònoms agraris, i per altra part el desenvolupament rural ha d'ajudar al llaurador i al ramader a obrir canals de distribució i vies de contacte directe amb el consumidor per eliminar els intermediaris a través de polítiques de venda de producte de proximitat.